No ho demanem nosaltres, ho demanen els fallers. És a dir, aquesta proposta naix de les converses que hem anat mantenint en diferents sectors del món faller i sempre el tema que ens plantegen és aquest, no? És a dir, les falles són una festa pràcticament privada que sostenim els fallers, que organitzem els fallers i nosaltres també volem tindre capacitat per a decidir. I la primera qüestió que hi ha que arreglar és que puguen decidir i puguen escollir els seus càrrecs dirigents. Per què ara? Bueno, doncs perquè hem iniciat aquesta ronda de contactes en el tramat associatiu de la ciutat i això és el que hem recollit després d'escoltar els fallers i les falleres. Ells demanen poder escollir-lo per a poder organitzar la festa d'acord com ells entenen que s'ha d'organitzar. Perquè pot donar-se el cas, que segurament no serà el cas d'Amparo Lluc, ni abans de Miguel, ni abans d'Alfredo Montt, no anem a personalitzar, estem parlant del càrrec, no de la persona, pot donar-se el cas, tal com s'escolleix ara el president de la Junta Local Fallera, que un alcalde en el futur o una alcaldessa en el futur decideix posar a un regidor que mai en la seva vida ha tingut res a veure amb la festa de les falles. I aquesta persona va a decidir per als fallers i per les falleres com s'han d'organitzar les festes. La manera d'evitar això és que siguin els propis fallers qui escullen el seu president. És exactament igual que passa en la Setmana de Bous i en la Comissió Taurina. A ningú se li ocorriria ara anar a dir a la Comissió Taurina l'any que ve el president el decidirà l'alcalde. Són els penyistes els que escullen el seu representant i pensem que els fallers i les falleres també tenen el mateix dret.